al punt número 18. És una moció que presenta el grup municipal popular sobre enllumenat en el camí Fondo. Ara sí. A veure, el moviment del running a la nostra població i alrededor s'ha tingut en aquests últims anys un auge molt elevat i molta gent de la nostra població s'ha ficat a fer exercici, caminates, passeig i tot el que conlleva fer exercici físic. Els usuaris d'aquestes activitats utilitzen per a desenvolupar-los, entre altres llocs, el trajecte del Camino Hondo, camí que se troba poc il·luminat, en alguns trams i res il·luminat en altres, sobretot en l'hivern, en què es fa de nit antes. A ser usuaris considerem que en unes 44 faroles solars LED seria suficient per a il·luminar en 1.100 metres aproximadament que n'hi ha sense llum. La distància entre faroles seria d'uns 25 metres, per a que quedara ben il·luminat el camí. Per l'exposat, se proposa al ple l'adopció del següent acord. 1. Se realitza per als tècnics de l'Ajuntament un estudi de l'alumbrat del Camino Hondo i se determine qual seria la il·luminació més idònia, per a que se poguera utilitzar en totes les èpoques de l'any. S'estudia la possibilitat de donar llum en faroles solar LED que consumeixen menys electricitat i no suposa un preu excessiu. I en tercer lloc, que se comprometa a fer en un plaç màxim de 60, 90 o el que sigui, dies estan finalitzats l'estudi en una proposta tècnica, jurídica i econòmica. Una de les coses que lamentem és que assabentem de les coses quan ja han passat. Resulta que, per exemple, en la Comissió d'Urbanisme se'ns informa de les al·legacions que es presenta davant del Pla de Protecció Territorial Dinamització de l'Horta de València. I, bueno, el que es desprèn d'això és que voleu carregar l'horta. Una cosa molt senzilla, vull dir, sorprèn que l'última al·legació parle que havia que reflexionar sobre l'efecte de la transformació socioeconòmica del municipi i diu: lo bien cierto es que en el caso hipotético de una recuperación y puesta a punto de las parcelas agrícolas de la huerta y de sus infraestructuras agrarias, no habría población en edad de trabajarlas con conocimiento para hacerlo ni con viviendas adecuadas, etcétera, etcétera, etcétera. Vull dir, està dient, encara que se recupere, això no té viabilitat. I te diu, l'al·legació és: haga un profundo estudio de viabilidad socioeconómica de la recuperación de la huerta y se abra un debate sobre la estrategia para lograrla. Com que un debat sobre l'estratègia per a conservar l'horta? Si estàs dient que a pesar que se pugui recuperar no hi ha qui la pugui treballar, estàs dient-li el contrari del que vols dir-li. I després, bueno, si fas un estudi pormenoritzat de les al·legacions, així és pegar-li mossos a l'horta. Se parla, per exemple, de la partida del diumenge, la que està darrere de l'Institut Carles Salvador, ISA, com que està mig abandonada, doncs ISA serà per a dotació, directament. ISA és l'últim braç del rotllet, que és el braç del diumenge. És que després se fa una reserva que marca la llei de zona verda i feu la Pedrota, que és l'inici del camí Fondo, per a que se complisca el tant per cent que correspon. I en canvi, per exemple, el secanet, que ja ho diu la paraula, és secà, que no té la sèquia tradicional, ISA no se reserva per a zona verda, i vos carregueu una part de l'horta. I així podem anar sumant detalls en els quals dius, bueno, hi ha una cosa que és feridora, que diu, bueno, així se feu l'anell, el cinturó verd, i resulta que, clar, costa molts diners perquè, clar, no s'expropia com tocava. Ara és una bona oportunitat, diu així, que com està a bon preu, ara no se pagaria tant. O sigui, no hi ha realment, les al·legacions no van en la línia de protecció de l'horta. Què li importa al Departament d'Urbanisme si l'horta es defensa i es manté? Si té la màxima protecció, el que es desprèn no és precisament això, perquè vol defensar el que és indefensable. Quan es parlava, per exemple, del cinturó verd, insistia l'arquitecte, jo discutia amb ell, vosaltres heu sigut testimonis, que el cinturó verd està molt ben col·locat, i van dir, el projecte és d'Aldalla Verda, hereva de la seva, de la coordinadora ecologista veïnal, que va proposar un cinturó verd, però el cinturó verd anava al costat del poble i la carretera fora, i diuen, no és per pressió urbanística, clar, és pressió humana, i la culpa la va tindre inicialment el PSOE quan creà la ruta del colesterol, que me'n recordo jo que a bombo i plateret crearen una ruta del colesterol tirant a tota la gent a passejar a l'horta. O sigui, de ser un espai laboral convencional passa a ser la castellana, allò era, passava a tot Cristo, i ara voleu il·luminar el camí Fondo.
Voleu il·luminar-lo segons quins criteris, no seran ecològics. Haureu de repassar la literatura ecologista i sabreu que la contaminació lumínica és un problema greu, i més en espais naturals. I l'Horta, fins que no es demostri el contrari, és un espai natural que s'ha de protegir. Així n'hi ha tot un seguit de característiques i de situacions que dius, bueno, i per què s'ha de requalificar i ja directament no anem a rehabilitar el camí, la senda de Silla, on està el Komatsu i l'Alqueria Dolores, etc. Allò no, i com que està ja molt degradat, doncs fem-ho industrial, directament, ho fem industrial, ho consolidem. Vull dir, vas pegant puntades i al final la lectura és claríssima, ens importa un pito l'Horta, absolutament, però la major part dels vostres partits. Per què? Heu fet alguna al·legació quan s'han fet els plans, per exemple, de Diputació, de col·locar carrils bici? Algú ha dit alguna cosa de carrils bici? Encara recordo jo en el 2011, quan se feu la reforma del doctor Fleming, jo vaig dir en una comissió, bueno, i no podria haver un carril bici, donat que hi ha un centre escolar, està l'ambulatori, i me miraven els tècnics de pasta de moniato, amb cara de pasta de moniato, com li diré, este tio de què parla? Això se cura viatjant i veient que hi ha altres opcions. Això se cura d'alguna forma tenint clar quin és el model de ciutat. Compromís no vol modificar absolutament res. I en canvi ja comencen els tirs, ja comença la legislatura passada, que cal modificar el pla general. Per a què modificar el pla general? Per a fer més urbanitzable? Però si així en Aldea n'hi haurà més de 1.000 vivendes buides. Doncs no n'hi haurà solars i vivendes buides. Per a què? Començar a encetar a meló? No. Ara a Secanet fem la vereda i mengem un poc més, i després ara fem tal circunvalació i de pas mengem un poc més, i com que queda una illa enmig, doncs ja la requalifiquem i la fem dotacional. Quin model de ciutat teniu? Teniu algun model de ciutat? Jo estic convençut que no teniu un model de ciutat. Pregue, per tant, que la pròxima vegada que presenteu al·legacions les consulteu abans d'enviar-les amb l'oposició.